benvinguts a aquesta informació meteorològica, prediccions per Agbar, tan contents que estàvem fa 15 dies, venien pluges, han vingut moltes pluges, però mal repartides, ara en parlarem. Però abans, vegin aquestes imatges. Déu-n'hi-do, quina tempesta, veritat. Aquestes tempestes estan caient a Aràbia, aiguats molt potents, també un cicló ha afectat la zona d'Oman amb quantitats enormes de precipitació, fins a 400 litres, quan cauen 100 litres en un any. Per tant, molts aiguats. I anem a veure imatges també molt contrastades, cara i creu a Catalunya. Observin aquestes imatges, és del riu Noguera de Tor, després dels gairebé 200 litres per metre quadrat, les pluges que anunciàvem, al Pirineu de Lleida, però no han estat massa extenses. També més aigua, per exemple, al riu Peguera, aigües tortes, molta pluja, molt benvinguda en aquell sector, però al Pirineu Oriental i la resta de Catalunya ben poca pluja ha rebut. Molta aigua, això sí, a algunes zones de la península. I aquesta és la creu, els embassaments Sau, Susqueda, que es troben al voltant del 20%, situació doncs que continua realment magra, perquè no plou de forma extensa, sí, de forma local. Anem a veure ja tot seguit aquestes imatges realment curioses. Vegin, un rellotge d'aigua, aquí ho estan veient, això que veuen és aigua. Utilitats diverses d'aquests rellotges. Anem a fer les prediccions, però anirem ràpid perquè, malauradament, la situació continua sent de pas de fronts atlàntics, algun ruixat dilluns al Pirineu, temperatures amb altibaixos, embassaments ara al 20%, i a més llarg termini podem veure com continuaran creuant fronts atlàntics. No massa actius, poca precipitació. Males notícies perquè la sequera continua. Fins aviat!